sí. Cornellà va superar el Castellbisbal a casa amb un Cristian Oliva molt efectiu a l'últim quart. Lluís Molina amb 34 punts i 7 de 9 en triples condueix el Sant Feliuenc cap a la victòria a la pista del Vic. Els d'Osona amb moltes baixes però aconsegueixen salvar el bàsquet a Baix. D'altra banda, el Sant Nicolau de Sabadell va tombar el Barberà en un final de partit sensacional per part dels locals. El Granollers va trencar una sèrie de 4 derrotes consecutives, guanyant el Monte Ducai Olivar a casa. L'Aqua es va fer fora a la Plana per superar els Cedis de la Seu d'Urgell. El Mollet va fer valer la seva intensitat i la defensa per sumar la victòria a la pista del Monzó, tot i els 20 punts i 30 de valoració d'Edu Villacampa. El Navàs va superar amb claredat el Vilaseca, que va haver de jugar sense pivots. En el duel del Maresme, l'Arenys va certificar el seu gran estat de forma, superant el Mataró. Cabrera va tornar a ser el millor de l'Arenys, amb 8 punts i 23 de valoració. L'Aqua va tornar a recuperar el camí de la victòria davant el Cedis Mausa en un partit molt complet als jugadors entrenats per Ramon Pla. Els primers minuts van mostrar molt clarament que els badalonins havien sortit mentalitzats i forts en defensa. El Cedis Mausa no es trobava còmode en veure un rival que l'esperava a mitja pista per pressionar-lo. Els primers dos quarts van ser clarament dominats per l'Aqua. El primer parcial va ser de 23 a 18 i el segon de 30 a 14. Uns minuts que van deixar jugades de qualitat com aquesta entrada d'Àlex Medio. El Cedis fallava i l'Aqua s'agradava. El ritme dels dos primers quarts jo crec que ha sigut espectacular. O sigui, rebot que teníem, hi havia un o dos jugadors en contraatac, hem fet molts bàsquets senzills en els dos primers quarts. A la mitja part el partit va canviar una mica, una situació que Ramon Pla, el tècnic de l'Aqua, preveia que podria passar. Estaven una mica carregats de faltes, tant el Rubén com en David en el joc interior portant dos o tres faltes, i a fora teníem el Camins i l'Àlex amb dos i tres també, no? Llavors això ens ha costat una miqueta, sobretot tenint en compte que ells han jugat amb tres pivots, amb triangle alt, no? Llavors això és el que ens ha fet perdre rebot defensiu, i ells, gràcies a les segones opcions de rebot, doncs han pogut baixar una miqueta la distància dels 10 punts de l'últim quart. Tot i que el Cedis Mausa es va acostar en el marcador, els badalonins no van veure perillar mai el partit. El tercer quart acabava amb un 71 a 59 a l'electrònic. En els darrers 10 minuts, els locals només van haver d'administrar la diferència. L'Aqua tenia molt clar què havia de fer. El que havíem treballat durant tota la setmana és que en el segon quart sempre estem fluixos i que teníem que pujar percentatges en el tir. I aquestes dues coses ho hem complert en els dos primers quarts. També hem canviat una cosa dels últims partits, que el primer quart sempre era igualat, però que donava la sensació de que podíem haver donat més i treure alguna renta a favor. Avui no ha sigut així, però ens ha donat aquell ritme de partit per mantindre'l durant tot el segon quart. Cal destacar el partit que va fer Àlex Medio, el millor jugador de l'enfrontament, amb 18 punts, 7 rebots, una assistència i 4 pilotes recuperades. En total, 21 de valoració. Molt bona l'aportació també de Marc Camins, amb 14 punts, 6 rebots, 2 assistències i 2 pilotes recuperades. I també d'Alberto Reyes, que sortint de la banqueta va jugar 26 minuts i va tenir temps d'anotar 15 punts i agafar 5 rebots. Reapareixia Pere Lluís Coromines, que es va perdre l'últim partit. Els seus números no van ser gens dolents. 2 triples de 2 intents i un ter lliure convertit. A la propera jornada l'Aqua s'haurà d'enfrontar al Mollet, un equip de la zona alta de la taula, amb 4 victòries més que els badalonins. Entre quart i quart o durant els temps morts, la pista de la Plana no va quedar buida. Els més petits de l'escola de bàsquet de l'ABB van sortir a demostrar el que sabien fer. Botar i córrer, tirar, passar sense mirar. Chapó per aquesta iniciativa. Per cert, que entre els més menuts hi havia el fill de l'Edu Monterde i en Quim, el fill de l'Anna Rovira. La classificació queda encapçalada pel Sant Feliuenc, ara ja a 2 partits del Vic. Amb un triomf menys que els d'Osona, hi ha 3 equips, el Barberà, el Navàs i el Monzó. Amb 11 victòries el Mollet i amb 10, Cornellà i Granollers. 8 partits guanyats són els que sumen el Cedis Cadí i el Sant Nicolau. Amb un balanç de 7 triomfs i 11 derrotes, Olivar, Aqua i Arenys. 6 victòries per Castellbisbal i 5 pel Mataró. Últim és el Vilaseca, amb un sol partit guanyat.
la Copa Catalunya, l'Artés va superar un irregular Vic a casa, mentre el Montcada va tombar l'Argentona a domicili per tan sols dos punts. La Minguella va fer un nou pas endavant, superant el Castellà, i el Sant Andreu va derrotar un rival directe com és el Palamós. El resultat de la jornada es va produir a Montgat. L'equip local va derrotar de 41 punts al Sant Adrià, amb un Lisard Térmens dominador, signant 19 punts i 31 de valoració. El Santa Coloma va fer-se fora a casa davant el Sant Josep Girona i el Blanes no va tenir pietat del Premià. El Sant Josep va patir la segona meitat, però va acabar superant la de Paz de 5 punts. Hem començat el partit amb un objectiu molt clar, que era defensar sobretot la seva línia exterior, sobretot per als seus tiradors. El Parcerisa està molt a sobre des de la primera línia amb el base i està molt fort. I així va ser. La intensitat de la Minguella va donar molts problemes al Castellà, que no es trobava còmode en atac. Els ballesans van fer una pobra sèrie de 2 de 18 en triples. Defensivament, tampoc van estar a l'alçada. L'encert d'ells en un tir exterior i al contrari nosaltres, que hem fallat, ens ha condicionat una mica. A banda de la pressió defensiva des de l'inici, els badalonins van saltar pista amb una altra consigna clara. El que volíem era carregar-los amb faltes i anar a la línia del tir lliure, on en la primera part hem tirat molts tirs lliures, a partir de faltes, de penetracions, d'anar fins a sota, i hem provocat aquest bonus que ens ha anat molt bé durant la primera part. No? La Minguella va anar 31 cops a la línia de personal. D'aquests, en van anotar 25. I al descans, els del Beresteve guanyaven per 38 a 30. I novament l'objectiu era continuar i tornar a defensar fort a la seva línia exterior, perquè consideràvem que era la més perillosa, ja que els seus pivots no estaven entrant en joc. No? El Castellà seguia sense trobar el camí de la cistella. I apareixia el tàndem Castanyo-Balaguer. Raúl Castanyo, el millor del partit amb 16 punts i 25 de valoració, guiava els seus en atac i dominava el rebot. Castanyo va acabar amb 8 captures. Eric Balaguer, màxim anotador amb 17 punts, s'afegia al carro i tot plegat va fer que els de Casagemes marxessin de 12 a mitjans del tercer quart. L'atac de la Minguella era fluid, amb un joc vistós i efectiu. Però el Castellà no havia dit encara l'última paraula. L'Isa Ruiz i Josep Zoyo van propiciar un parcial de 0 a 7 en 2 minuts, que els feia entrar al darrer període amb totes les opcions del món. I a l'inici del quart-quart, el Castellà es posava només 2. Eric Balaguer, de 3, mantenia l'avantatge pels seus. Zoyo i Ruiz ho seguien intentant amb èxit. Fins que, de nou, un triple de Balaguer deixava les coses al seu lloc. La Minguella es posava 10 a falta d'un minut i mig. I 6 punts consecutius de Ferran Hurtado permetien als badalonins mantenir la renda final de 12 punts. Crec que hem tornat a fer un pas endavant, perquè quan les coses semblava que es tornaven a complicar, doncs hem estat allà serios, controlant el partit, donant el nostre ritme, anant a la línia del tir lliure, i estant forts de ment, que és una de les tasques pendents que teníem fins ara, no? Estar forts mentalment. Important victòria del Sant Andreu a casa davant el Palamós. Els badalonins, que ja van guanyar la primera volta en terres gironines, s'imposen així a un rival directe per la salvació. El Sant Andreu, conscient de la transcendència de l'enfrontament, va sortir amb alguna que altra imprecisió, fet que va provocar que el Palamós jugués en confiança al primer quart. Nervis en els de Vidal Sabater, que es van esvair tot just arribat al segon quart. La confiança en els badalonins es va anar enfortint gràcies a la direcció de Diego Rodríguez i a l'anotació de Quim Zudaire. A la pintura, el polivalent Marc Jerez també aportava el seu granet de sorra. I així va ser com el segon quart van ser els millors minuts pels de Països Catalans. Sumat a l'expulsió del líder gironí Jordi Acero, el Sant Andreu va fer un parcial de 24 a 15 per marxar a vestidors 8 punts amunt. Sortim molt concentrats, una primera part igualada, fins que han decidit treure'ns el partit, i la segona ja molt a remolc, també està una mala sortida del tercer període, un avantatge molt clar pel Sant Andreu de Natzaret, i amb més cor que cap hem intentat treure això endavant, per orgull, ja una mica ferits,
i bé, bueno, massa desavantatge com per tirar-ho endavant. Amb la represa, els locals volien anar a trencar el partit, però una zona visitant va posar en dificultats el joc padaloní. Amb tot, el Sant Andreu mantenia les distàncies a l'electrònic, no deixant que el Palamós s'hi acostés. Un partit amb molts nervis pels dos costats, que quan semblava que les coses ja les teníem una miqueta a coll avall, que se'ns havien posat de cara, que amb l'expulsió de l'Acero i amb la tècnica, que semblava que estaven una mica trencats, semblava que ens no volguéssim acabar de guanyar el partit, ens volíem precipitar i ens costava atacar contra la zona. I arribat a l'últim quart, semblava que els de Lluís Feliu podrien arribar a disputar els últims minuts degut a la falta de regularitat del Sant Andreu. Però mostrant-se forts al darrere i corregint l'atac, els de Vidal Sabater van tancar un partit complicat, assegurant-se una victòria que pot tenir molt de pes a final de temporada. Ara el que hem de sentir-nos és forts a casa per justament enfrontar-nos a aquests rivals i pescar el que puguem a fora i començar per la setmana que ve un partit importantíssim a Castellà. La classificació queda encapçalada per Montgat i Sant Josep, amb 12 victòries cadascun, a un partit al Santa Coloma, i amb 10 triomfs, Blanes, Minguella i Montcada. 9 partits guanyats són els que sumen l'Argentona, el Sant Adrià i el Sant Josep Girona. Al Vic es queden 8 triomfs i per sota 4 equips que lluiten per sortir de les places de promoció. Es tracta del Castellà, Sant Andreu, Artés i Palamós. L'EPAF suma 6 partits guanyats i el Premià només 2. A la primera catalana, sort diversa pels equips de la ciutat. El Círcul va superar el Sant Adrià a casa, mentre el Llefià va perdre clarament a la pista del Cabrera. A la Plana es veien les cares dos equips que es coneixien molt i que els agrada córrer, però qui va marcar el ritme de l'enfrontament va ser el conjunt badaloní. Es corria quan el Círcul volia i s'alentia el joc quan els de Francesc Castellet decidien. El Sant Adrià no va poder imposar-se en cap moment. I al meu gust hem corregut poc perquè no hem controlat el rebot defensiu. És a dir, el que hem corregut a vegades potser ha sigut una mica forçat perquè opcions clares de bones defenses i assegurar el rebot defensiu no les hem tingut, no? Amb la qual cosa, bueno, jo crec que inclús hem pogut córrer menys del que volíem. El partit va ser intens i dur, tal com es podia preveure en trobar-se aquests dos conjunts. Sabíem que seria un partit de molta intensitat, coneixem el Sant Adrià, el partit ha sigut així, molt dur, per part dels dos equips, sense cap tipus d'agressivitat, però a nivell defensiu molt dur. Al primer quart el Sant Adrià es va quedar amb només 10 punts, no hi havia manera que els tirs entressin. El segon quart va ser molt més igualat i els visitants van reduir la diferència, però després del descans, el Círcul Catòlic va demostrar per què són perillosos els seus tercers quarts. 24-11 i el partit ja estava vist per sentència. Els últims 10 minuts, tot i que el Sant Adrià va intentar tornar boig al partit, els de Francesc Castellet només havien de gestionar la renda de punts. Jo crec que al principi del tercer quart hem sortit amb bona actitud. Hi ha hagut un parell de decisions arbitrals una mica polèmiques, i després al mateix temps nosaltres tampoc no hem acabat de llegir bé un parell de situacions i ha fet que ens quedéssim amb 2-4 punts que hem estat al principi del tercer quart durant molta estona. En la lluita per un rebot, Reyes del Sant Adrià va caure malament sobre el parquet. Els crits del jugador van alarmar els seus companys que van entrar a la pista. Els àrbitres van aplicar el reglament i van xiular la falta tècnica considerant que hi havia hagut invasió de camp. Això va encendre els ànims dels visitants. Amb aquesta victòria el Círcul Catòlic s'allunya de la zona de promoció i respira una mica més tranquil. La derrota del Llefià contra el Cabrera va ajudar a veure les coses més clares a la classificació. La jornada vinent els badalonins tornen a jugar a casa per rebre el Vilassar de Dalt, un altre dels rivals directes per sortir de la zona baixa de la taula. La classificació deixa una jornada més al salt com a líder. El Círcul Catòlic ocupa la 8a posició amb un total de 9 victòries, les mateixes que el Vilassar, el proper rival dels badalonins. El Llefià és 11è amb 6 victòries i el Sant Gervasi es manté últim.